Ja es pot consultar el llistat complet de les finques que entre el 1946 i el 2015, durant 70 anys, l'Església va inscriure el seu nom sense acreditar-ne la propietat. I és una llista llarga, 3.722 finques. El mapa del Departament de Justícia es pot consultar al portal 324.cat. Les comarques de Lleida sumen més de la meitat d'aquests béns immatriculats i de tots, el Pont de Suert és el municipi que més n'acumula. La majoria són llocs de culte, però també hi ha altres tipus d'edificis i terrenys. Una oficina de mediació permetrà resoldre conflictes entre particulars i ajuntaments i església. Ja fa més de 3 anys que el Joan reclama que l'església li retorni aquesta propietat de la seva família des del segle XII. Fins i tot hi té enterrats familiars. L'església la va immatricular, és a dir, la va inscriure a nom seu sense cap document pel mig. Una llei franquista en vigor fins al 2015 i que equiparava els bisbes com a notaris li permetia. Després que el propietari presentés documents, van fer un acte de conciliació amb el bisbat de Vic. El primer que van dir que s'havien equivocat i que el 54% del terreny que havien immatriculat doncs no era d'ells. Però no em van voler retornar el cementiri ni l'ermita. I a partir d'aquí doncs, anirem per la via judicial. I aquest ni de lluny és l'únic cas. Unió de Pagesos diu que només a la Catalunya Central hi ha més de 700 propietats immatriculades. I avui, en aquest escenari on va començar la lluita pel retorn d'aquestes finques, la Generalitat ha presentat un llistat obtingut dels registres de la propietat de tot Catalunya. Són més de 3.700, des de temples, ermites, terrenys rústics, places o equipaments esportius. L'Església les va inscriure des del 1946 sense cap títol que n'acredités la propietat. No es tracta de que assenyalem a ningú amb el dit, sinó que el que volem i el que hem de fer és buscar solucions. També han anunciat la creació d'una oficina de mediació perquè l'Església i els que reclamen el retorn de propietats, com Unió de Pagesos o l'Associació de Micropobles, s'asseguin a negociar. Per evitar-nos processos judicials llargs, per evitar-nos que els problemes acabin petrificant-se i, per tant, cronificant-se i no es puguin resoldre. El que s'ha fet és una il·legalitat i el que s'ha fet és robar tots els patrimonis històrics i culturals dels pobles de Catalunya. Per tant, a partir d'aquí no sé què hem de negociar. Jo vull creure que la Iglesia serà raonable i començarem a negociar. Sembla que aquell pecat capital que és l'avarícia no l'haurien de tindre. El bisbat de Vic, per exemple, ja ha dit que està disposat a negociar. Núria Bacardit, TV3, Sant Vicenç de Castellet.